Hola, bon dia. Us volia parlar avui de tres petites eines del Microsoft Word que podem viure anys i anys sense necessitar-les, però ocasionalment ens poden resultar útils. I són el panell de navegació, la quadrícula i un regle a dalt. I ara us ensenyo com activar-ho i per què pot servir. Tot això són opcions que estan aquí a la pestanya Vista. I són aquestes tres. Comencem pel final. El panell de navegació és això. Aquí sortiran tot de coses que puc fer clic i vaig a parar com un índex. Però no faré res. Per què? Perquè de moment he posat aquí 4 xorrades. No hi ha títols. Anem a dir-li que algunes coses siguin títols. Vaig a inici. A hola li dic que és un títol. Intermig li dic que és un altre títol. I adeu li dic que és un altre títol. M'he cansat escrivint el text. Llavors, fixeu-vos que ara ha aparegut això aquí. Apreto hola, vaig al títol hola. Apreto intermig, vaig intermig. Apreto adeu, vaig adeu. Així de fàcil. Un cop més, quedeu-vos amb la idea de que aquest document és una xorrada, però això és útil quan tenim documents més llargs. També fixeu-vos que si hi ha títols de diferents nivells, aquí surt ordenadet. Vale? L'hola és de nivell 1 i dintre està a l'intermig i a l'adeu. O sigui, poso aquest cap aquí, clic, encara apareix més cap a la dreta. Vale, doncs això és el panell de navegació. Vale? Hi ha també aquestes vistes així, però bueno, jo crec que amb això dels títols ja és una cosa útil que ens anirà molt bé si tinc documents llargs. Som-hi l'altra cosa. Vista. Línies de quadrícula. No les he fet servir mai, però que sapigueu que existeixen i que les puc activar aquí, traient-les i posant-les. Pot servir si estic fent coses cookies amb gràfics, dibuixos, imatges, i vull que estigui alineat. Si només és text, no cal una pauta, però bueno, que sapiguem que la puc posar si vull. I finalment, trec això. Trec això també. Això, el panell de navegació, puc treure per aquí o per aquí. I finalment, la regla. La regla m'apareix aquí dalt i compta els centímetres des del marge esquerre. O sigui, cap aquí 1, retes menys 1, menys 2, menys 3. I cap aquí 1, 2, 3, 4, etc. Si poso tabuladors apareixeran aquí. Ara hi ha aquestes ratlletes que no els tabuladors per defecte. Si jo aquí a sota apreto el botó tabulador, vaig a parar fins a l'alçada d'aquesta ratlleta minúscula que quasi no es veu. I ja està, vale? Quan em canso de la regla la trec per aquí. Ens veiem en un altre vídeo que us explicaré els tabuladors i per això em feia il·lusió tenir primer aquest on us explico com apareix i desapareix la regla. Ens veiem en propers vídeos. Adeu!